Hola, soc la Beatriz Moya i treballo a Casa Convalescència com a Project Manager gestionant els espais i serveis de l'edifici. Abans de formar part de l'equip de Casa Convalescència vaig estar a Brussel·les treballant per Turisme de Catalunya durant uns anys. Un cop instal·lada a Barcelona he treballat a un parell d'agències receptives fins que va sorgir l'oportunitat d'unir-me a l'equip de Casa Convalescència, on actualment estic treballant gestionant reunions, actes, congressos i esdeveniments socials. Em considero una persona amb capacitats d'organització i planificació, polivalent i molt enfocada als detalls. Aquestes capacitats em permeten millorar el meu dia a dia i donar potser un servei de més qualitat. Doncs quan arribo de bon matí, una de les primeres coses que faig és preparar les aules, mirar que els muntatges siguin els correctes, comprovar, per exemple, que la temperatura sigui adient per l'activitat, revisar els equips audiovisuals i que tot estigui llest, bàsicament, per l'activitat diària. Com una part molt important de la meva feina és la coordinació, el treballar amb diferents equips i proveïdors, la manera de transmetre les necessitats del servei és molt important. Per aquesta raó, la comunicació assertiva és essencial. Un cop per setmana ens reunim totes i revisem l'activitat. Aquestes reunions són una oportunitat per abordar problemes o desafiaments, revisar actes passats i fer millores per les accions futures. Casa Convalescència som un espai modernista amb una ubicació privilegiada on poder acollir reunions, esdeveniments socials i congressos. Les seves instal·lacions versàtils, juntament amb els equips audiovisuals i l'atenció a l'usuari que oferim, són factors que fan que sigui una opció molt recomanable per tots aquells que busquen un espai singular a Barcelona. Treballar en un espai com Casa Convalescència per mi és molt inspirador. De fet, a vegades penso que Domènec Montaner estaria gratament sorprès de com s'ha transformat l'espai en un entorn plural i d'intercanvi de coneixement.